avui vos explicaré per què posen llums a totes les truges quan fan els porcells. Bueno, posen llum per la calentor que els hi fa el llum. Per què? Perquè quan el porcellí neix té com a fred i se'n va davall del llum i així s'encalenteix. I si no, se'n va de vora la panxa de sa mare. Ara en agafaré un de porcellí. Com veus, no puc tenir molt de temps, perquè si no es comença a cridar, sa mare s'assusta, s'aixeca i me pot mossegar. Així que ho deixaré en el seu lloc. Bueno, aquí dalt, com veus, hi ha taranyines. Però aquestes taranyines no s'han de llevar. Per què? Perquè quan hi van les mosques o els moscars, el que fan és molestar a la truja. I se deixen aquí dalt, per què? Perquè el mosquit va per dalt i caben dins les taranyines. I així no van a molestar a la truja. Au i doi! Adéu!